Els principals representants del sector agrari valencià, ABA, Unió de Llauradors i la Federació de Cooperatives Agroalimentàries de la Comunitat, han unit les seues forces per exigir al Ministeri d'Hisenda que rectifique la recent ordre que estableix la millora fiscal per a les tributacions de caràcter agrari corresponent a 2016 i que inclouen un nou text legislatiu als 90 pobles que han sigut exclosos de la rebaixa de mòduls. La naturalesa s'ha radicalitzat molt, no? Primer sequera, després moltes pluges, han tingut molts de problemes, per lo tant, això ha afectat els ingressos del llaurador, per lo tant, el que demanàvem era rebaixar els mòduls, no? I ahir el comportament ha sigut de que les mateixes comarques, diguéssim, la Ribera, per exemple, en Caqui, doncs hi ha hagut pobles que han entrat i hi ha hagut que no. I ahir ens trobem que hi ha llauradors que tenen termes municipals de diversos pobles, i resulta que alguns han tingut, alguns altres no. 2016 ha sigut un any duríssim per a l'agricultura valenciana. Una sequera impressionant, que era el quart any, que era, per tant, moltíssim el dany que ha fet, perquè encara que ha hagut més producció per aquest patiment de les plantes, el calibre profitable i comercial ha sigut molt menys. Un any que s'ha vist també compaginat en pedregades, en descens de les aigües, com diguem, en un cost de l'energia tremendo i, al final, en unes pluges en el mes de novembre de 25 dies que feren una barbaritat de mal. Això significava que tots els llauradors valencians del secà i del regadiu tenien que tindre una rebaixa de mòdul, o mòdul zero o una rebaixa per deixar-ho en testimonial. Els representants de les distintes organitzacions agràries i entitats han remès un escrit als Ministeris d'Hisenda i Agricultura, així com al Departament Agrari de la Generalitat Valenciana i a la Delegació del Govern. A l'escrit es detalla el greuge comparatiu al qual s'han vist sotmesos un gran nombre de localitats i cultius i s'insta a les administracions, a cadascuna en l'àmbit d'actuació que corresponga, a rectificar els errors detectats abans que finalitzi el termini de presentació de les declaracions de la renda el pròxim 30 de juny. Ha hagut una rebaixa de mòduls, però és totalment insuficient. Dalt de 90 pobles s'han quedat fora i nosaltres creiem que el Ministeri deu de rectificar, la Conselleria deu d'elaborar l'informe necessari per a convèncer al Ministeri d'aquesta necessitat i crec que els agricultors valencians s'ho mereixen perquè són 4 anys molt durs i este 2016 ha sigut especialment dur. En aquest moment demanarem la dimissió del ministre que corresponia en aquesta ordre, que és el ministre d'Hacienda, el senyor Montoro, i creguem que el que ha de fer és rectificar, portar les coses al seu lloc, respectar els llauradors i apoyar-los, perquè, pese a la situació tan dura, ahir seguim treballant en el camp, generant aliments per a tots, exportant i intentant generar economia, però volem fer-ho en dignitat i sobreviure. I si no ens ajuden, no podem sobreviure. Des de la Unió ja van entenen com localitats amb tant de pes en la citricultura valenciana com Gandia o Xàtiva, territoris eminentment vinícoles com són Utiel, Requena i Pinós, junt amb poblacions on el caqui té un protagonisme tan indiscutible com ara l'Alcúdia, Carleta, Algemesí o Alzira, han sigut marginades pel decret públic pel Ministeri. Els cultius de secà que han tingut una baixada de producció molt important, digues com la vinya, cereals, olivera, amelers, doncs bueno, hi ha hagut cultius que s'han anat a més d'un 50% de baixada de producció. Per tant, això ja li ha afectat primer. Els de regadiu s'anaven regant, però els calibres no els han tingut, per exemple, en cítrics, els calibres adequats per lluitar al mercat. I això ha fet que molt de productes s'hagi d'haver tirat a terra i és una incongruència que en una campanya de 800.000 tonelades més de producció que la campanya anterior, pues resulta que enguany ha anat al mercat menys producció i molt més barata també. Per tant, totes aquestes incidències, sequera, humitats, mercat, etc., això és el que volem que s'hi tingui en compte, perquè al final ha sigut afectada tota la comunitat valenciana. També productes que compten amb la seva pròpia denominació d'origen, com és el cas de l'escarxofa de Benicarló, han quedat fora de la rebaixa de mòduls.